banya d'unicorn. L'autora és Montse Mimó i la il·lustradora Cristina Sardà. A la granja del senyor i la senyora Bougràs les gallines posaven ous buits per dintre i amb forats. Aquest llibre m'ha agradat molt i us el recomano molt i que us el llegiu. Adeu, els llibres m'esperen. Aquest nen és el follet, el petit, és el Tomall, que la seva família no li deixava fer res.